Aquí, amb Josep Cuní. I ara amb el conseller Damià Calvet, conseller de Territori, candidat a les primàries de Junts per Catalunya. Anem per pams. Primer, com a titular de Territori, bon dia, conseller. Molt bon dia. Què passa amb Rodalies? Doncs que és un escàndol, que fa anys que tenim el servei traspassat, però que no es compleixen les condicions d'aquest traspàs, ni amb aquesta transferència econòmica que hauria de venir directament al govern de la Generalitat per poder pagar el que s'anomena dèficit tarifari a l'operadora, en aquest cas és Renfe. Nosaltres, si disposéssim d'aquests diners, si els tinguéssim doncs, realment al nostre... els poguéssim gestionar directament, podríem posar tot un sistema d'incentius o penalitzacions a el que és la prestació d'aquest servei i podríem inclús canviar l'operadora, i en canvi no els tenim. I d'altra banda, tampoc s'ha complert tot allò que fa referència a les inversions en la infraestructura. Aquesta part correspon a DIF, és aquella inversió sobre vies, sobre catenàries, sobre estacions, que són les que al final fan que el servei vagi bé o no vagi bé. 4.000 milions que es havien promès fa 12 anys aproximadament, que s'haurien d'haver executat ja el 2015 i que estem a 2020 i només s'han executat aproximadament un 15%. Per tant, davant d'aquest escàndol, n'hi ha d'altres, respecte al dèficit d'infraestructures de l'Estat. Però aquest escàndol va ser el que fa 15 dies va portar a un endarreriment d'unes obres de millora del cap de setmana, a un sideral considerable de Rodalies que va bloquejar moltes persones durant moltes hores a les andanes, cosa que d'altra banda en plena pandèmia tampoc és que sigui una imatge molt reconfortant. No és reconfortant, i va passar una cosa inaudita, que és que Adif i Renfe es van tirar els trastos pel cap. Era Adif la responsable d'aquestes obres, les que diguéssim es van endarrerir, i va ser Renfe la que va fer un comunicat, insisteixo inaudit, perquè totes dues són empreses públiques de l'Estat, culpant directament Adif dels retards en el servei i, per tant, d'aquell mal servei que s'estava donant als usuaris del país. Nosaltres estem aquí per defensar els usuaris del transport públic i, concretament, ara estem parlant dels usuaris de Rodalies al país. Nosaltres estem aquí per servir la ciutadania. I quan hi ha aquestes disfuncions, Adif, Renfe, quan hi ha aquests incompliments flagrants per part de l'Estat cap a Catalunya, doncs els hem de denunciar. Vostès, govern de la Generalitat, s'han plantejat augmentar el 0,9% la part que els correspon variable del salari dels funcionaris, com anunciava l'Ara aquest cap de setmana? Bé, això no és ben bé que nosaltres puguem optar-hi o no, sinó que és una obligació. La part fixa la tenen obligatòria, però vostès volen també afegir-ho a la part variable. Hi ha tot un procediment que encara no s'ha discutit. I va haver un mitjà de comunicació que per mi va fer un titular, diguéssim, que podia induir a confusió, però en aquests moments el Departament de Polítiques Digitals i Funció Pública del conseller Puigneró i la vicepresidència d'Economia encara estan parlant dels termes amb els que hem d'assumir allò que es marca des de l'Estat i decidir sobre la part variable. Vostè entén, però, que com que les comparacions són odioses però inevitables, això pugui crear un cert malestar, sobretot entre els col·lectius que per part de la Generalitat veuen com l'eficàcia de l'administració és discutible i que no tenen accés a moltes ajudes? Ja no parlo dels autònoms d'avui fa una setmana, perquè ja està tan dit que no sé què més s'hi pot afegir. Sí, es pot admetre. La crítica no tan sols l'hem d'entomar i admetre-la, sinó que és molt saludable, no? I és evident que aquestes últimes setmanes no ho hem fet prou bé. I jo diria que n'hem demanat disculpes públicament, i jo ara vull reiterar l'ocasió que em doneu també per reiterar aquestes disculpes. No ho hem fet prou bé, perquè, per una banda, segurament les mesures que hem pres no les hem acabat de dimensionar prou bé, una primera errada. Segona, no les hem comunicat prou bé, una segona errada. I en última instància també vull posar sobre la taula que part de tot el paquet de mesures que nosaltres podem oferir als ciutadans, a les persones, a les famílies, a les empreses del nostre país, estan molt condicionades per també la nostra situació econòmica i financera, i això tampoc ho hem pogut explicar prou bé. És a dir, quan avui llegim a la premsa que Alemanya manté les mesures de restricció de l'activitat i de la mobilitat durant 6 mesos més, però que en canvi el que farà és pagar com a mínim el 75% de la facturació perduda a l'activitat o als titulars de les activitats que veuen restringida la seva capacitat per dinamitzar l'economia, per generar ocupació, en definitiva, per fer progressar la societat. Bé, nosaltres aquesta capacitat no la tenim, i no la tenim, entre altres coses, perquè tenim un dèficit fiscal que ens asfixia, no? Tant de bo, des del govern de la Generalitat, poguéssim tenir molts més recursos per donar més
mesures, més compensacions, Però... que no hi hagin restriccions sense compensacions. Però el govern de la Generalitat disposa en aquest moment d'uns estalvis, d'uns diners no gastats, que arriben als 900 milions, segons va anunciar aquest programa, i no tan sols no ho ha desmentit ningú, sinó que ens van admetre que era així. De fet, vam dir 1.000, i en el moment que ens ho van corregir, ens van dir que hi eren 900. Són ara moments de tenir estalvis per un si de cas? La pandèmia no és el més gran si de cas que hi ha hagut mai a la història? No hem de confondre el que és un romanent, diguéssim, mensual de caixa amb el que podria ser un romanent a final d'any. Els pressupostos són anuals i, per tant, és veritat que, més a més, es produeixen una balança entre ingressos i despeses que fa que puguin aflorar uns determinats diners puntualment. Però també hem de veure que la previsió pot ser que el mes següent s'hagin de fer pagaments que se t'emportin part d'aquells romanents. I, per tant, és a final d'any quan hem de vetllar-nos. Però tothom està dient, totes les institucions estan dient, des del govern espanyol a les autonomies, des del Banc Central Europeu al govern espanyol, des de la Unió Europea al govern espanyol, des del Fons Monetari Internacional a tothom, que és l'època de l'endeutament. I ens agradaria... A què ve ara aquesta limitació, aquesta autolimitació? Però no confonguem endeutament amb tresoreria. La tresoreria és més a més i s'ha de vetllar perquè a final d'any això quedi compensat. L'altre és l'endeutament. Què més voldríem com a govern de la Generalitat que disposar de més capacitat d'endeutament? Jo li vull recordar que nosaltres ens vam marcar un límit de dèficit del 0,1% i que vam arrencar un míser 0,2% quan la major part de la despesa social la tenim des del govern de la Generalitat, des de los gobiernos autonòmics, per utilitzar el llenguatge de l'Estat. Ja ens agradaria que nosaltres la capacitat d'endeutament que marca Europa cap al sistema el poguéssim gestionar directament nosaltres. Quan abans li parlava de dèficit fiscal o ara li parlo de limitacions al dèficit, estic parlant dels mecanismes que ens permetin ser també més eficients, perquè no podem parlar de les capacitats que demostrem o no demostrem des del govern de la Generalitat sense obviar el context. I nosaltres estem molt condicionats pel govern de l'Estat, que es queda en l'endeutament i que no resol el dèficit fiscal i que no inverteix en infraestructures. Per tant, està bé que se'ns demani i que se'ns apreti, utilitzant un concepte que s'ha utilitzat en altres ocasions, però també posem-li una mica de context. Miri, entre altres coses, per això sóc independentista, perquè vull que puguem gestionar tots els nostres recursos, amb eficàcia i també amb solidaritat. Però vostè mateix deia ahir a La Vanguardia que la independència va més enllà d'una legislatura. I tant. Per tant, la seva identitat i salto ara de pantalla, com a candidat a les primàries de Junts per Catalunya, és dir, a diferència de la senyora Borràs, independència sí, però, i aquest però, allargar-lo en el temps? No, això ho ha dit vostè en cap cas. Pregunto, és que ho faig en forma de pregunta. Perfecte. Doncs la senyora Borràs i jo compartim partit polític. Tots dos som afiliats a un partit polític que acaba d'aprovar una ponència en el seu congrés, i per tant, el nostre marc d'actuació política està perfectament definit i val per tots dos. A partir d'aquí, hi ha accents, hi ha trajectòries. Jo el que explico és que nosaltres no podem menystenir mecanismes d'autogovern, nosaltres no podem menystenir que a través d'aquests mecanismes podem donar respostes a les persones, a les famílies, a l'economia del país. I per això parlo de governar de manera eficient, de manera eficaç, de manera solvent, de manera forta, amb mentalitat d'estat. Però tot aquest governar de manera solvent amb mentalitat d'estat sempre ha d'estar orientat, i està orientat a aconseguir la independència, fer la independència. Jo no m'agradaria dir que soc i que volem ser, sinó que hem de fer. I hem de fer també des d'aquest govern solvent i fort. Es governa amb mentalitat d'estat, o lamenta que no es governi amb mentalitat d'estat, quan s'invita, avui fa una setmana, a 540.000 autònoms a lluitar entre ells mateixos, perquè els 10.000 primers que arribin són els que s'emportaran 2.000 euros d'ajut? Doncs la veritat és que aquest ha sigut un episodi desafortunat que estem intentant corregir. I, de fet, no tan sols hi va haver un plantejament equivocat en la pròpia mesura, sinó també en l'execució de la mesura i també en la comunicació. Jo crec que el mateix dia que teníem aquestes disfuncions es demanava disculpes, i el mateix dia hi havia una reunió d'emergència entre els departaments afectats per tal d'oferir un nou paquet de mesures. És evident que tot el que és el règim dels autònoms, els autònoms del nostre país són una part fonamental de la nostra economia i se senten decebuts, i nosaltres com a govern no els podem decebre. Per tant, hem d'anar a corregir aquesta disfunció amb més ajudes. Vostè ha dit en diverses ocasions que hi va haver també un error de comunicació. Sí. Els dos tripartits, quan van plegar, van dir que havien tingut problemes de comunicació.
El president Mas, quan es va veure obligat a plegar, va dir que havia tingut problemes de comunicació. El president Puigdemont va dir que no se'n sortia amb la comunicació. El president Torra va dir que això de la comunicació tampoc no anava bé amb ell. Què els passa a tots vostès amb la comunicació? Això ho podríem dir exactament igual pel que fa als governs espanyols o d'altres països. Què passa amb la política i la comunicació? Bueno, pel que fa a altres sectors que no són la política, també, perquè podríem parlar d'altres sectors socials que també tenen problemes en la comunicació, de tot tipus, no? És extrapolable a tothom, em temo. És extrapolable, sí. En el segle del coneixement i la comunicació, com és el segle XXI, tothom té problemes de comunicació. Sí, la veritat és que hi ha molta pressió i és bo que sigui així. Jo diria que la velocitat de les xarxes socials també ha fet que tot això s'hagi accelerat molt, i davant d'aquesta conjuntura, que és, escolta, estic fent una descripció, el que hem de fer des dels governs segurament és tindre aplom i comunicar quan toca i de la manera que toca. Passa sovint, i ara no seré massa ortodoxa en la meva resposta, però passa sovint, no és el cas d'aquesta entrevista, que amb una roda de premsa que fem per qualsevol motiu, la roda de premsa s'allarga molt, hi ha pregunta i repregunta, i al final, a mi m'ha passat, estàs recontestant la tercera repregunta i dius una paraula diferent a la primera resposta, i llavors a partir d'aquí es genera un lío de comunicació. Això els passa per allargar tant les rodes de premsa. Sí. Si les limitessin en el temps, com fan a altres països, i ningú no ho critica, això no passaria. Com més estona estiguin parlant, més possibilitat d'equivocar-se. Sí, ja veiem de vegades imatges de les rodes de premsa d'altres administracions que diuen tu i tu, no? Aquí no ho fem així. No tant per triar qui, sinó per dir, escolti, comença una roda de premsa, comença una compareixença, disposem globalment de tants minuts. I Santes Pasques? Aquí no ho fem així, és veritat. Jo diria que també té les seves virtuts, no fer-ho així, perquè així tots els mitjans de comunicació poden respondre. Però, en tot cas, constatar, més que ara buscar les causes, que no vam comunicar prou bé. Segurament ni les pròpies ajudes, ni el caràcter de les ajudes, ni vam comunicar prou bé quan s'estaven resolent aquestes ajudes, doncs el que passava a nivell digital. En tot cas, la nostra voluntat és reconduir aquesta situació i oferir més ajudes, no només als autònoms, que també és molt important, perquè s'han sentit agreujats, i això no ho podem... Vaja, és una qüestió que no ens podem permetre com a país, sinó també la resta de sectors. Abans parlava de bar, restauració, esports, cultura. Nosaltres vam anunciar la setmana passada que allargaríem les mesures de restricció de l'activitat i de la mobilitat, vam afegir les estètiques, fins aquest diumenge 22, i que a partir del 23, doncs, i parlant amb els sectors, hi hauria una reobertura progressiva, parlàvem d'exteriors... Es tracta d'intentar salvar la campanya de Nadal? Es tracta d'intentar salvar l'economia. Hi ha un binomi, economia i salut, que va de la mà. I nosaltres som un país que, per una banda, el que vol és treballar, per entendre, no som un país de subvencions, som un país en el que la gent reclama poder treballar, els autònoms, els bars, la gent de la cultura, però per l'altra també som un país que ha de cuidar les seves persones, i això vol dir cuidar la salut, no? I per tant, quan ens trobem amb dades que encara denoten que hi ha la possibilitat que el sistema sanitari pugui col·lapsar, ni que sigui mínimament, doncs nosaltres hem de vetllar molt especialment que això no passi, perquè ja vam veure que la primera onada de la pandèmia això va ser demolidor, no? I per tant, en aquest binomi economia-salut, tota l'atenció respecte a les dades de salut, les que ens manen, diguéssim, els experts del Departament de Salut i els experts externs amb els que parlem, però també ben atents a que l'economia no ens col·lapsi i no tinguem una situació, diguéssim, tan negativa que no ens permeti sortir d'aquesta situació. I aquesta situació, com que és estranya, com que és realment complexa, genera grans paradoxes. I la primera gran paradoxa és que en la lluita contra el canvi climàtic el trànsit dels cotxes particulars ha augmentat. Per què? Perquè hi ha por, legítima d'altra banda, d'anar amb transport públic. Per molt que vostès insisteixen que el transport públic és segur. I tant. Però, esclar, si resulta que t'estan dient cada dia i a tota hora que has de mantenir les distàncies, i en el transport públic això no es fa, no es pot fer, que d'altra banda hi ha d'haver ventilació, i en el transport públic a dintre potser no, però en els llargs passadissos que comuniquen les línies, per exemple, de ferrocarrils, de rodalies, de metro,
home, ventilació, tampoc sembla que sigui... N'hi ha molta, sí, corrent d'aire ja, sobretot, i sobretot corrent de persones. Però no sé si això té una relació directa amb el que diuen els científics i els experts. I aquí ens trobem amb aquesta gran paradoxa. Com sortim d'aquest bucle? Bueno, precisament els científics ens diuen que el transport públic no és un lloc en el que s'hagi demostrat que hi hagin focus de contagi, en absolut, no? Hi ha inclús alguns quadres, estudis de França, estudis també de l'estat espanyol, estudis de el que és la Unió Internacional d'Operadors de Transport Públic, que venen a dir que menys d'un 1% dels contagis es produeixen o es pot atribuir que s'han produït en el transport públic. I, per tant, nosaltres al transport públic què fem? Diverses coses. Primer, tota l'oferta en funcionament, tota. La tenim al 100%. De fet, a més del 100%, perquè com que respecte a l'any passat tenim més trens i més autobusos, doncs en alguns casos estem al 110% respecte a l'oferta de l'any anterior. Això, malgrat la demanda, és molt inferior. Entre altres coses, no perquè la gent tingui por, sinó perquè hi ha molta menys activitat. Hi ha més teletreball, les universitats que estan fent teleeducació, i per tant això genera menys demanda. Estem a una mitjana, faig una xifra molt rodona, del 60% de la demanda. I després hi ha tot un conjunt de mesures de ventilació, d'obligació de la mascareta, de recomanacions, per exemple, ara hem engegat tot aquest tema del silenci en el transport públic, que fan que el transport públic puguem assegurar que és, valgui la redundància, segur. Tot això ens costa molts diners. Jo vull recordar que no paguem el cost del servei amb el nostre títol, sinó que hi ha un dèficit tarifari que està augmentant i que precisament mantenir l'oferta amb menys demanda fa que aquest cost augmenti, no? Estem parlant d'entre 400 i 500 milions a final d'any. És una factura grossa que haurem de pagar. Però el transport públic és imprescindible i per tant l'hem de mantenir tot en servei. Passa una cosa, que en determinats moments del dia, ja estic parlant de les hores puntes del matí, tenim més aglomeració de gent. Però insisteixo, 1, és segur. 2, què hauríem de fer com a societat? Allò que en diem allargar l'hora punta. Intentar que determinats sectors de la nostra societat, la funció pública que encara és presencial, o inclús el sistema educatiu, allargui l'hora punta. Hi ha diverses experiències en aquest sentit i podem emmirallar-nos en diversos països a nivell d'Europa que podríem fer que tinguéssim menys ocupació amb aquesta hora punta i encara aniríem millor. Però en tot cas, transport públic absolutament segur i imprescindible. Damià Calvet, el conseller de Territori i també candidat a les primàries de Junts per Catalunya en directe en aquest programa, són exactament 2:15. En què es diferencia la seva candidatura de la de la senyora Borràs? Primer, és legítim que hi hagi candidatures. No ho poso pas en dubte. Efectivament, el partit va decidir engegar aquest procés de primàries i a mi em fa il·lusió presentar-me. Jo vull parlar per mi, em fa il·lusió presentar-me, primera perquè és una decisió, diguéssim, molt meditada, molt parlada, amb un determinat entorn de gent, i m'estic referint en primera instància amb en Josep Rull, també amb en Jordi Turull, però sobretot amb en Josep Rull, i ho vam decidir i m'he presentat, i és una passa endavant que faig a nivell personal, però insisteixo, molt meditada col·lectivament, que vol posar en valor allò que som. Junts per Catalunya és un instrument per fer la independència. I aquest fer la independència... Però quan? Doncs miri, nosaltres estem presentant una nova proposta per una generació. A mi m'agrada parlar de generació, perquè és evident que una generació, no tant des d'un punt de vista estrictament d'edat, sinó tota una generació de gent que hem estat compartint responsabilitats a nivell polític, a nivell institucional, hem iniciat un procés, jo en dic el camí de la ruptura, que és inequívoc. Els que ens han precedit van arribar a l'1 d'octubre, l'1 d'octubre molt combatut per l'Estat, que ha comportat presó, exili, repressió, l'hem de continuar, i l'hem de continuar per arribar a aquesta plenitud nacional, a aquesta independència que ens permeti tenir els recursos per poder donar més i millors oportunitats a les persones, a les famílies, a l'economia del país. I mentrestant, hem de governar bé, hem de tenir un govern fort, hem de tenir un govern que governi bé a Catalunya, que sigui capaç de negociar tot allò que s'ha de negociar amb l'estat espanyol. En relació al govern ja no en parlem més, en acabem de parlar, per tant tenen molt a millorar, com dirien a l'avaluació escolar. En relació a això d'una generació, clar, una generació vol dir què? Entre 15 i 20 anys. Això és el que es calcula en sociologia per una generació. No, però jo no parlava estrictament en termes d'edat, de generació, sinó, insisteixo, per tot un conjunt de persones que han compartit responsabilitats a nivell polític, a nivell institucional. I per tant... Molt bé, però concretem. Sí. Com que resulta que venim d'on venim, i venim d'una gran tragèdia, de l'octubre del 2017. D'una gran tragèdia, on semblava que tot era a tocar.
Vostè creu que si vostè fos president de la Generalitat perquè guanyés primer les primàries de Junts per Catalunya i després guanyessin les eleccions de Junts per Catalunya, la independència es podria proclamar abans de 4 anys? No, miri, jo el primer que faria és posar tota la nostra capacitat i tota la nostra fortalesa a dialogar amb l'Estat, a negociar amb l'Estat. Negociar què? En primera instància, el nostre legítim dret a l'autodeterminació, des de la fortalesa del resultat electoral. Però l'Estat ja ha dit tot el que havia de dir. Bueno, ja ho veurem. Fixi's, l'1 d'octubre va ser una gran victòria parcial. Ens van reprimir, i això ha provocat molta dolor. Hi ha presó i exili, però va ser una victòria parcial. Ara què hem de fer del proper 14 de febrer? Una altra victòria parcial. I aquesta fortalesa és la que ha d'obligar l'Estat a negociar. Per tant, ja ho veurem. Jo el que vull és una majoria àmplia, una majoria inequívocament independentista que ens permeti posar sobre la taula, torno a insistir, el nostre legítim dret a decidir. I això vol dir un procés que en pau i democràcia ens porti un referèndum acordat. 1. 2. L'amnistia. Acordat. Per tant, vostè s'aparta de l'unilateralitat. Miri, la unilateralitat no s'ha d'abandonar mai. Per què? Perquè, entre altres coses, aquí tothom assumeix i dona per bona la unilateralitat de l'Estat. I, en canvi, tothom qüestiona la eventual unilateralitat de Catalunya. O sigui, tothom dona per bo que, malgrat nosaltres haguem fet reiterades ofertes d'arribar a un referèndum acordat i que l'Estat hagi dit que no, i que aleshores, quan fem un referèndum, ens peguin i ens posin a la presó i ens envien a l'exili, això ho donem per bo. La unitat de l'Estat, o sigui, la donem per bona. Per tant, nosaltres, des d'aquesta lògica, no la podem abandonar mai. El que sí que volem és començar negociant. I per això jo dic que el primer que s'ha de fer és tornar a reprendre un diàleg, però no un diàleg de qualsevol manera, no, un diàleg que posi sobre la taula, torno a dir, el nostre legítim dret a l'autodeterminació i l'amnistia. Però això no és el que proposa Esquerra Republicana. Bueno, això és el que proposa Junts per Catalunya. Si ho proposa Esquerra Republicana, li pregunta a algú d'Esquerra Republicana. Jo els hi pregunto sempre i em diuen això. No acabo d'entendre on és la diferència que els porti a detestar-se, que és un verb que avui em sembla que l'Isabel García Pagán aplica en el seu article de La Vanguardia, que vostès es detesten. Jo li asseguro que procuro detestar a molt poques persones, per no dir-ne cap, i per tant no detesto a ningú d'Esquerra Republicana, al revés, amb molts consellers i conselleres d'Esquerra Republicana hem tirat endavant grans projectes pel nostre país. Però en tot cas, fixi, l'aposta de Junts per Catalunya sempre serà de confrontació intel·ligent, de victòries parcials per fer la independència. Mai serà una proposta que, diguéssim, asseguri que hi pot haver una determinada conjuntura política a l'Estat que afavoreixi la nostra opció. De vegades escolto declaracions de dirigents d'un o altre partit polític que el que fa és reforçar aquesta posició d'unes aliances d'esquerres a l'Estat que afavoreixin... Jo crec que aquesta és una posició errònia i nosaltres no anirem per aquesta via. Nosaltres anirem per la via de la confrontació intel·ligent. La confrontació és consubstancial a la democràcia i a posar sobre la taula tot allò que ens fa falta: negociació, amnistia, dret a decidir, govern fort per fer la independència. Detecto que està posant una mica d'aigua al vi del que tot el procés havia dit, com a mínim fins fa 4 dies. No, jo crec que no. Sobretot des de Junts per Catalunya. No, jo crec que no, perquè és un continuar avançant. Torno a insistir. Sí, però sense terminis. Bé, els terminis en tots casos ens marcaran les nostres pròpies fortaleses. Fixis, nosaltres estem ara a Junts per Catalunya amb un procés de primàries. Després ens hem d'enfrontar amb unes eleccions. I d'aquelles eleccions n'ha de sortir un govern. De tota aquesta conjuntura en sortirà un o altre escenari temporal. Jo què reclamo ara? La màxima fortalesa. Reclamo un pic més, guanyar les primàries, això és el que voldria. Segon, guanyar les eleccions i després fer un govern que inequívocament posi aquests temes sobre la taula. Si es fan governs que no vagin amb aquesta línia, aleshores sí que haurem anat endarrere. Però si es fan governs que vagin amb aquesta línia, des del govern fort i solvent, avançar en aquest dret a l'autodeterminació i avançar en aquesta amnistia, doncs les temporalitats seran inferiors. En aquest sentit, vostè està disposat a marcar totes les diferències que calguin amb l'altra candidatura de les primàries, perquè si no hi ha diferències, què són unes primàries si no unes diferències? De primàries n'hi ha de molts estils diferents, i cada partit i cada país en fa diferents. Les que funcionen de debò són els que enfronten legítimament els postulats, les parts diferencials dels postulats dels diferents candidats. Permeti'm discrepar, amistosament. Les primàries de Junts per Catalunya, primera,
es basen en unes ponències aprovades fa molt poques setmanes i per tant el nostre marc polític és aquest, 1, i 2, són unes primàries que el que pretenen, el que volen, és enfortir el propi projecte de Junts per Catalunya. Nosaltres estem actuant com a Junts per Catalunya des del 2017, però alhora això no era un partit polític, era un moviment desendreçat. Però són unes primàries que ja comencen a partir del moment que els dos candidats que es presenten ho fan perquè saben que el senyor Puigdemont no es presenta. Perquè si el senyor Puigdemont s'hagués presentat, no s'haguessin presentat vostès. Per tant, això ja falsifica el concepte de primàries. No, bé, fixa't, el primer que voldrem és que el president Puigdemont encapçali les llistes. Aquesta és la meva aposta. I jo li he dit personalment amb ell. Jo vull que el president Puigdemont encapçali la llista de Junts per Catalunya al Parlament de Catalunya i que a partir d'aquí doncs, hi hagi un candidat efectiu que pugui fer allò que el propi president Puigdemont diu que és un govern fort per avançar i fer la independència. I l'última qüestió, ara torno al conseller. La llei que van fer de desnonaments o l'ordre que van donar dels desnonaments. Ens deia un jutge la setmana passada que és un brindis al sol, que vostès no tenen cap autoritat i que per tant ells no poden aturar res d'acord amb el que vostès van determinar. Excuses. Jo crec que nosaltres hem proporcionat a través d'un decret llei un instrument potentíssim perquè els jutges no tinguin cap dubte a l'hora d'evitar desnonaments de les persones i de les famílies vulnerables. Amb el nostre decret llei a la mà, aquests desnonaments es poden evitar. Si es basen en altres interpretacions, doncs difícilment evitarem aquesta xacra social, però haurien de llegir-se bé el nostre decret llei perquè dona tota la fortalesa legal per evitar-los. Senyor Calvet, gràcies per acompanyar-nos. Conseller Calvet, gràcies per acompanyar-nos. Dualitat, doble pantalla, però tot coincideix en una mateixa persona. Molta sort, bon dia. Moltíssimes gràcies a vosaltres.